Hola, em diuen Maria José García i soc la dibuixant de Capindi, que és un personatge que és a la revista Camacuc. Vaig a ensenyar-vos com dibuixar a Capindi. Anem a començar per fer el dibuix a llapis. Primer, anem a veure què és el que anem a ocupar, per exemple, des d'ací fins ací estaria bé, i a distribuir un poc les que són les proporcions del personatge. Anem a agarrar el que seria el cap, seria així, aproximadament, i després, com té que estar plantat, anem a posar que seria un esquema de tot el personatge, així. Primer. Això després no s'ha de veure, perquè es quedarà com si fos un esquelet per baix. Poso ja les orelles per a saber on tinc que ficar la cara. Ara li vaig a posar la tira que porta en el monyo i això que són les plomes. Els ulls van així, està mirant ahí de costat i està content. Acaba de fer el cap i això seria el cos. Podem fer la forma ja del cos, fins on arriba, que seria estar ahí, que seria com si portara una samarreta, i així els genolls. Ara, com estem fent el dibuix en llapis, podem canviar coses, no? Per exemple, les plomes, si vull que siguin més llargues, les puc allargar perquè després ho vaig a veure tot. Així seria la forma de la roba que porta. I pràcticament ja està l'esquema del personatge. Els dits i acabem de fer els peus. Anem a fer que estigui més content encara, la boca més contenta, les celles i la forma que té els dibuixos que porta en el cap. Ahí, més o menys, ja estaria l'esquema. Vaig a agarrar la tinta i vaig a repassar en tinta en la plumilla, que és esta, i la tinta xina negra. Ara n'hi ha que tindre molt de cuidado perquè la tinta és una cosa que embruta molt i que pot estropejar el dibuix, així que tenim que anar molt de cuidado. Sempre passant de manera que la mà no passe per on acaba de dibuixar. No puc posar la mà per allà perquè si no s'empastaria tot. Ara tenim que esperar a que se seque bé per a després acabar de pintar en aquarel·la. Això és que tardaria, si no, molt de temps en secar-se. Esto se'n va per el paperet i ja es queda més pla, s'asseca molt més pronte.
Ara que ja tenim la tinta, anem a borrar el llapis. Amb de calma, per a que no s'embrute res. Anem a començar com no puc borrar els colors ni tampoc puc pintar damunt, si pinte damunt és més clar, vaig a començar igual que he fet en la tinta, posant colors sense passar per damunt on tinc que tornar a pintar després. Ara podia fer un poc el que és la terra del desert que té darrere. Fem una línia un poc més oscura pel fons. Vaig a ensenyar-vos una curiositat que és la pàgina publicada i l'original. Com podeu veure, els originals són molt més grans perquè és molt més còmode dibuixar en aquest tamany que en aquest tan xicotet. I després, a l'hora d'acabar el dibuix i muntar-lo, és el fons dels colors del cel i les lletres també van muntades damunt del dibuix. Aquesta seria la pàgina. Després queda d'esta manera. Bé, això ha sigut tot. Espero que vos hagi agradat i mos veiem al pròxim Kamacook. Kamacook, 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 Kamacook.